al sud de França ja ha augmentat a 11 el nombre de víctimes mortals. Allà, l'huracà Leslie, rebaixat, això sí, la tempesta, ha inundat cases i carrers. Dues de les víctimes han mort arrossegades per l'aigua. També hi ha una persona desapareguda. Els helicòpters sobrevolen la zona afectada després d'una jornada caòtica en què han hagut de rescatar veïns dels terrats i conductors atrapats. L'aigua ha esfondrat carreteres i ha arrossegat tot el que ha trobat al seu pas. L'huracà Leslie, rebaixat a tempesta tropical, deixa a França pluges de fins a 300 litres per metre quadrat i ratxes de vent superiors als 110 km per hora. La tempesta ha inundat plantes baixes i carrers. Ha estat traumàtic. Tots els nostres veïns estaven en la mateixa situació. Ha estat com una gran ona entrant per la porta. Tota la casa s'ha inundat i l'aigua m'ha arribat a la cintura. La zona més afectada és al voltant de Carcassonne, al sud de França. De manera preventiva s'han evacuat unes 1.500 persones. S'han suspès les classes i moltes carreteres secundàries han estat tallades al trànsit. Hola, sí, catàstrofe, una catàstrofe. És una catàstrofe, això era impensable, no queda res. També a Catalunya s'ha viscut una jornada complicada, crescudes de rius. S'ha desbordat el riu, no hi estem acostumats, des que està canalitzat que no havia passat mai aquí. I clar, s'han inundat baixos. Carreteres negades, talls en el subministrament elèctric i cancel·lacions als aeroports. Tenia que volar a Ibiza ayer por la noche. Llevo aquí desde las 9:20 de la noche de ayer y me han puesto el vuelo para esta noche a las 10:30, de momento.